Hola, bon dia. Voldria llegir un llibre que parli de la música punk dels 90, sisplau. Que parli de la música punk dels 90? Miri, tinc aquest. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi, un llibre que parla de la música punk dels 90. T'encantarà. Genial, moltes gràcies. Per un mes. Hola, bon dia. Bon dia. Busco un llibre que parli sobre com superar les situacions difícils de la vida. Situacions difícils de la vida? Tinc aquest. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi, un llibre que parla de les situacions difícils de la vida. Ja me'l dirà. El següent, sisplau. Hola, bon dia. Bon dia. Voldria un llibre per al meu fill adolescent, que parli de les relacions d'amistat. Relació d'amistat, tinc un genial. Miri, Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi, per tots els públics. Moltes gràcies. El següent. Bon dia. Bon dia. Voldria un llibre per millorar les relacions familiars. Relacions familiars. Tinc aquest. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi, un llibre per a les relacions familiars entre pares, germanes, etc. Ja m'ho dirà. El següent. Hola, bon dia. No tinc Bon molt clar dia. que avui. Sorprengueu-me, sisplau. Acaba d'arribar aquest matí. Miri, Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi, Vale, moltes gràcies. per passar una molt bona estona. El següent. Hola, bon dia. Bon dia. Voldria llegir un llibre que demostri que la música és capaç d'unir a les persones malgrat les seves diferències. Un llibre genial. Tinc aquest. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi. S'ho passarà molt divertit. El següent. Bon dia. Bon dia. Si us plau, busco un llibre que veig tant a joves com a adults. Per joves i adults. Miri, tinc aquest. Per tots els públics. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi. Se passarà una molt bona estona. Moltes gràcies. El següent. Hola, bon dia. Bon Voldria dia. un llibre que parli sobre l'acceptació i superació d'un mateix, sisplau. Superació d'un mateix. Tinc aquest. Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi. Per superar totes les situacions. Molt bé, gràcies. Espero que li agradi. El següent. Hola, bon dia. Bon dia. Un llibre que parli sobre drogues i rock and roll, sisplau. Ui, drogues i rock and roll, tinc un genial. Miri, Xaval Gras es menja el món, de la K.L. Goi. Un llibre molt divertit per a vostè. Gràcies. Senyores i senyors, ho sento, he venut tots els llibres. Xaval Gras es menja el món. Un llibre molt recomanable per a tots els públics. Say hello to me, I'll tell you this. The God of dreams and ecstasy and bliss. Just close your eyes, let go and smile inside. The arms of Morpheus will never lie. My precious love will never leave me. The one I hate won't die. Just one short kiss